abella. Elefant. L'H és muda i no es pronuncia. Hipopòtam. Mico. Queixal. Unicorn. Xai. A es diu A. D es diu D. K es diu K. R es diu R. U es diu U. Z es diu Z. Ara escriu tu. Molt bé! L'H és muda i no es pronuncia. Ara escriu tu. Ho fas superbé! Ara escriu tu. Fantàstic! Ara escriu tu. Molt bé! Ara escriu tu. Ho fas superbé!